Encara que les falles començaren a plantar-se el cap de setmana per aprofitar els dies de vacances, dilluns serà el dia oficial de la planta. Les falles mig muntades, però la tradició d'acabar el monument en este dia s'ha de respectar. I més si la faena no s'ha pogut completar el cap de setmana per por a la pluja. L'oratge no està acompanyant molt. Avui no s'ha banyat, però així les falles del trinquet i de l'hort sí que les ha tocat algo l'oratge. Nosaltres esperem que no ploga, però l'oratge marca avui, demà crec que marca aigua. A veure, esperem que tinguem més sort. El carrer sí volgan tapar-lo amb toldos per dalt de les valles perquè no se banye, perquè n'hi ha coses que són molt delicades. Però tot i l'oratge, dilluns tots a la falla i moment per repartir-se la faena. Cal baixar els ninois de la camioneta i preparar-los per a posar-los al monument. També perquè els artistes fallers ultimen els detalls que s'han de fer al lloc o que l'oratge ha deteriorat. Hoy es el último día, hoy es para poner detallitos y figuras y plantar. I encara que molta de la faena ja la tenien feta i s'han deixat poc per a última hora, el temps corre per a la visita del jurat que es farà l'endemà de matí. Els fallers preparen la xespa, la col·loquen al seu lloc i ho deixen tot a punt i ben acabat. El dia del muntatge és un dia de treballar tots per a que la falla mostre la seva millor cara. Faena ja per a tots. Sí, per tots els fallers. Avui, si la gent ve, s'agraeix la veritat. S'agraeix la col·laboració dels falleros i avui és un dia important perquè el faller acudisca al casal, a ajudar-nos a la planta. I més si com a la falla de Sant Jaume els esperen amb este berenar. Elles han preparat bunyols per a tot el regiment que vingui a ajudar. Estem preparant els bunyols perquè avui és la planta i com tots els anys és la planta fem bunyols per tot el personal que ve a la falla, que menja bunyols i xocolata. Bunyols i xocolata, veient-los la cara de com se'l mengen, els bunyols els han fet com toca i és un bon motiu per a vindre a ajudar. Fiquem carabassa, ren de París i farina i àuvia. Ja està tot el cruet, ben pastats i ben arreglats perquè s'ha de passar molt bé i quan se fan bons, en seguideta, a fer-los. I amb les forces recuperades, moment de continuar amb el muntatge de les falles. Deixar el monument ben acabat i si pot ser un poc tapat perquè si plou de nit no afecta la pintura dels ninots. Tot a punt i a l'espera que el jurat acomplisca amb les seues expectatives.